aquest any que esperàvem, que era el de completar l'estelada. Són les 10 en punt, estan tocant ara les 10 en punt, ja ho veieu, i s'està ja acabant de completar, o de fet ja s'ha completat l'encesa de l'estelada. Un moment solemne que ara viurem també des d'aquí dalt de l'escenari, amb els parlaments de les autoritats que ens acompanyen, representants de l'Assemblea, l'alcalde d'aquí, Carles de Pilar,